Bona nit, benvinguts tots aquí a la reunió extraordinària d'aquest ple del mes de novembre, sobretot el ple de taxes. Passaríem doncs al primer punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació de la modificació de crèdit 12/2012. Té la paraula el regidor d'Hisenda, Ramon Vinyes. Moltes gràcies, senyor alcalde, senyores i senyors, molt bona nit. Aquesta modificació de crèdit fa referència a tres aspectes que convé executar en aquest ple i no esperar a la propera modificació de crèdit que sortirà en el ple ordinari del mes. En concret, són les següents: la cobertura d'un tram de la Riera Perafita, prioritzant aquesta actuació per fet de que hi ha una subvenció del PUS i tenint en compte que la canalització del Breu contem que hi ha una sol·licitud del FEDER i que encara el projecte no està redactat. També, en condicionaments de carrers d'urbanisme, crear una aplicació pressupostària, ja que es vol procedir a l'adequació de la pèrgola de l'espai central de la Riera Perafita adjacent a la parada del bus de la zona alta. I el tercer projecte és la dotació pressupostària per l'inici de la tercera fase de l'ordenació de la plaça Mare Paula, de tal manera que es puguin fer durant l'hivern. Aquestes obres són aquelles que d'arbrat, bàsicament, i que no es poden fer quan és estiu i que s'ha d'aprofitar que sigui l'hivern. I, per tant, no podríem fer-ho en el pressupost de l'any vinent, perquè tots sabem que el pressupost de l'any vinent no podrà estar executiu el que serien les inversions fins a meitat d'any ja passat l'hivern. En aquest sentit, doncs, es desisteix en la proposta d'acord, es desisteix total o parcialment d'una sèrie d'inversions, la qual cosa no vol dir que no es tornin a pressupostar en el pressupost de l'any vinent. En concret, les obres que es desestimen són l'escola Bressol, i en aquest cas no és que es desestimi, sinó que va haver-hi un excés de finançament per part de l'Ajuntament. A l'espera que estiguessin les subvencions, l'Ajuntament hi va posar més diners. Aquests diners ara serveixen per finalitzar les obres que ens interessen en aquest moment. I també la canalització del Real del Breu, diners d'aquesta canalització de l'any 2006, passarien a les obres que ara hem comentat. En segon punt, a la proposta aprovaríem inicialment la modificació de crèdit 12/2012 sota la modalitat de crèdit extraordinària, finançat amb anul·lació o baixes de crèdit d'aplicacions del pressupost no compromeses. En aquest sentit, són augments de crèdit, són el procés participatiu de l'any 2012, inversions de Mare Paula, 40.000 euros, condicionament de carrers pel mobiliari urbà de carrers, 90.000 euros, i per la cobertura d'un tram de la Riera Perafita, que són 317.320 euros. Les baixes de crèdit són pels que hem comentat de l'escola Bressol i de la canalització. I tercer, aprovar la distribució dels agents receptors i emissors del finançament a què es refereix el segon punt d'aquesta proposta, segons annex adjunt. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions dels grups. Per Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Esquerra votarà en contra d'aquesta modificació de crèdit i, per tal d'argumentar-ho, una vegada més, ens hem de remuntar al ple de pressupostos de fa just un any. Recordem que aleshores hi havia un govern en minoria que necessitava del suport d'algun grup de l'oposició. El govern no va fer els deures i no va buscar complicitats ni amb Esquerra, ni amb la CUP, ni amb Iniciativa, sinó que va acceptar les condicions d'un PSC que necessitava entrar a govern. La imposició del PSC va ser retirar la recollida selectiva porta a porta a tot el municipi, que s'havia aprovat feia tot just un mes abans amb el vot favorable de 13 regidors, i deixar sense dotació la partida per poder fer el cobriment de la riera al tram comprès entre el Xiprer Rigau i Santa Clara. Recordem que aquest projecte va rebre una subvenció del PUOSC pel quadrienni 2008-2012 i que a hores d'ara, si no s'hagués sucumbit a les exigències del PSC, ja estaria acabat. Ens alegrem, però, que finalment s'esmeni l'error i s'aposti per realitzar el cobriment de la riera demanat per molts aranyencs. Però què ha costat jugar aquest joc imposat pel PSC? 60.000 euros de més, donada la pujada del tipus impositiu de l'IVA i la pujada de l'IPC. Ha passat, per tant, el cost del cobriment d'aquest tram de riera de 512.000 euros a 572.000 euros. Esquerra creu que algú hauria de donar explicacions. Amb 60.000 euros es podrien fer moltíssimes coses. No s'haurien incrementat les taxes de l'escola de música, s'haurien pogut fer coses a l'escola Bressol, als serveis socials, a les escoles municipals, etc. etc. L'oposició estem per denunciar quan les coses no es fan bé, i en aquest cas és objectivable que s'han perdut 60.000 euros per un pacte desafortunat que un any
més tard entenem per què es va fer, perquè el PSC pogués entrar al govern. El que val a dir que també representa un cost molt més alt pels aranyencs que fa tot just un any. Algú de vostès, 12, pensa assumir algun tipus de responsabilitat? Els aranyencs ens ho mereixem. Sobre l'altra modificació, sobre la plaça Mare Paula, es dota de 40.000 euros per ajardinament. 40.000 euros. Penseu que ajardinar el parc Fèlix Cucurull no va costar això i es va haver de fer de nou. I per cert, encara amb moltes deficiències de seguretat pels nostres infants. A la comissió informativa, els companys d'iniciativa van preguntar quan portem de despesa en aquesta plaça i a hores d'ara encara no tenim resposta. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde, i bon vespre a qui ens escolta. Bé, la vida i la política, com a part d'aquesta, és ben capriciosa, doncs s'entesta a posar cada cosa al seu lloc. Diem això perquè en el ple de pressupostos del 2012 hi va haver un gir sorprenent de l'equip de govern anterior que, negociant amb el grup socialista, va acceptar en retirar la recollida selectiva d'escombraries porta a porta al municipi. Aquest fet és el que va aixecar més polseguera, atès que tot just feia un mes que l'oposició, amb els vots de l'equip de govern, havia aprovat el plec de clàusules al qual l'equip de govern després va renunciar. Però en la negociació de CiU amb el grup socialista també es va acordar desistir de cobrir el forat de la Riera, que va del Xifrer al pont de Lourdes, per fer una canalització al Rial del Breu. I els diners, talment com si fos un joc de monopoli, es passaven de Riera a Rial. Però, com dèiem, el temps posa cada cosa al seu lloc i el que costa canalitzar el Rial, ara com fa quasi un any, ni ho tenim ni ho tindrem. I això que ja sabíem de fa molt de temps constata que en la negociació de pressupostos potser el que s'estava negociant no era això, sinó l'entrada del grup socialista a govern. I comentem aquest fet perquè ara es demana una modificació de crèdit, precisament per cobrir el forat del cel obert de la Riera, que ja es contemplava en la primera versió que va fer l'anterior equip de govern dels pressupostos. En aquell moment, el desembre de 2011, a la CUP no ens semblava malament l'actuació, ja que al capdavall aquest forat actualment separa més que cohesiona. Però ja ha passat quasi un any i el parer de la CUP ha variat, condicionat de manera clara per la crisi. Pensem que cal dedicar esforços i diners a cobrir les necessitats bàsiques d'aquells aranyencs i aranyenques que els toca més de prop aquesta crisi. I per pagar part d'aquestes obres, més dels 60.000 euros de l'augment de l'IVA, per les quals es demana la modificació, es compta, a banda dels diners del Pla Únic d'Obres i Serveis, el PUOSC, i també amb una partida sobrant que anava adreçada a l'edifici de l'Escola Bressol Municipal. Comentem això perquè, tot i que l'escola està acabada, a sota hi ha un espai molt gran, que s'hi entra també pel Rial, que no ho està. En un ple anterior, la CUP van preguntar per l'ús que s'hi volia fer i van fer la proposta que fos un casal pel veïnat del Bereu i dels Frares. La CUP prioritzaríem que aquests diners es dediquessin per acabar aquesta obra, atès que no hi ha cap equipament d'aquestes característiques a la banda de Llevant. Remarcats aquests aspectes i atès el fet que nosaltres no som qui gestionarem i decidim com administrarem aquests diners, el sentit del nostre vot en aquest punt serà l'abstenció. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, la seva regidora Isabel Roig, sisplau. Gràcies, alcalde. Bona nit a la gent que ens acompanya a la sala, com també la que ens escolta des de casa a través de les zones de Ràdio Arenys. Avancem que Iniciativa votarà en contra d'aquesta modificació de crèdit proposada. Ho farem amb convenciment i ho farem per diversos motius. El primer, perquè la principal inversió que avui ens proposen modificar no hauria d'haver estat mai objecte de modificació. Fem també nosaltres una mica de memòria. El darrer ple del 2011, quan vàrem viure aquella estranya situació per aprovar el pressupost d'un govern en minoria i poder comptar amb l'abstenció del Partit dels Socialistes de Catalunya, que encara no estava al govern, vam poder saber, moments abans d'iniciar el ple, que l'abstenció del PSC anava a compte de portar a terme dos canvis principals al pressupost. El primer, la retirada del pla d'inversions del cobriment de la Riera d'Arxiprer-Rigau fins a Santa Clara per passar a fer una actuació, aleshores dita, al Rial del Bereu a determinar. I l'aturada del procés de licitació de la selectiva, model porta a porta de tot el municipi, que s'havia aprovat just feia un mes, al ple del mes de novembre. Deixarem de tota manera l'argumentari d'avui, el tema de la selectiva, perquè tot i que aleshores i ara ho vam considerar molt greu, avui no toca. L'acte d'aquella sessió plenària, a la que per cert no vam votar a favor des del nostre grup perquè no se tenia el fil viscut en directe, ho detallava d'aquesta manera. L'aplicació pressupostària d'inversió prevista a l'annex d'inversions pel cobriment de la Riera, projecte 2012-2 Urban 1, cobertura d'un tram de la Riera Perfita, se substituirà
pel projecte d'inversió Obra de millora del Rial del Bereu, projecte 2006, clau 1, canalització del Bereu, amb un import de 608.375,80 euros i amb el mateix finançament d'una operació de préstec per import de 265.076,32 euros i un POSC de 343.299,48. L'aplicació pressupostària d'ingressos passarà a anomenar-se Generalitat POSC Rial del Bereu. Recordem que el projecte del cobriment de la riera del tram comprès entre Santa Clara i Arxiprés de Rigau, del qual es va suprimir la partida corresponent en aquell ple, havia obtingut la subvenció del POSC al Pla d'Únic, Obres i Serveis de la Generalitat de Catalunya. Recordem que aleshores ja teníem el projecte sobre la taula, dissenyat pels tècnics municipals i, de fet, ja hauria d'haver estat executat. És un projecte històricament reivindicat pels aranyencs que pretenia augmentar les zones i espais per a les persones amb zones d'oci i esbargiment pels més petits. En aquells moments, torno a recordar, aquella inversió ascendia a més de 608.000 euros, dels quals l'Ajuntament només n'havia d'invertir 265.000, ja que la resta els posava la Generalitat, més d'un 60%. En aquell mateix ple, el portaveu del PSC, avui portaveu també del Govern, va manifestar: en relació amb el capítol d'inversions, sabem que quan governes es vol fer el màxim d'obres possibles a la vila, però entenem que, atesa la situació econòmica en què ens trobem, s'ha de prioritzar quines obres són més necessàries a la vila. És per això que proposem que la partida d'inversió prevista pel cobriment de la riera es destini a l'obra de millora del Rial del Bereu. Davant una inversió pràctica, proposem una inversió en seguretat. En aquells moments ja vam advertir que aquesta era una obra prioritària i finançada i que, tot i que el projecte del Bereu era també important, el finançament de l'ACA era més que improbable donada la seva situació i la que es troba a hores d'ara. I, en canvi, el POS que teníem o el canvi que es proposava era difícilment assumible. Avui la modificació més important que se'ns presenta a ple, 11 mesos després, desfent el que va servir com a estratègia en aquell ple de pressupostos del passat desembre, ja costa als aranyencs més diners. Dels 265.000 euros que havia de posar l'Ajuntament aleshores, passem als 317.000 que se'ns proposa avui que s'han de posar, la qual cosa vol dir que l'actualització d'aquest projecte, després d'aquests 11 mesos de traspàs, ens costa gairebé 60.000 euros més a les arques municipals. I no ho podem admetre pel que va significar aleshores i pel que significa avui. Els canvis que ens van explicar com a possibles amb la Generalitat per canviar la destinació del POSC han resultat nuls i avui es demostra que aquest projecte, que ja podria estar conclòs, ara passa a ser prioritari, com vam demanar aleshores des d'aquest grup municipal que es tirés endavant. Avui passa a ser cabdal i, tal com hem anat denunciant des del nostre grup tot aquest any, perquè si no encara el perdríem, donat que la subvenció de la Generalitat estableix un termini d'execució tancat. El que passa és que, a més, avui hem de pagar el recàrrec de més de 60.000 euros per motius més polítics que realistes, als quals no hi podem trobar cap justificació. Un altre dels projectes que se'ns proposa avui com a despesa per a l'augment de crèdit és el procés participatiu a la plaça Mare Paula per l'inici de la tercera fase del projecte, dotat amb 40.000 euros. A la comissió informativa vam demanar el cost total de la inversió que s'ha fet en aquesta plaça a les dues primeres fases, sumant-hi també aquesta tercera, i, com comentava abans la companya d'Esquerra, Anabel Moreno, encara no n'hem obtingut resposta. Evidentment que no tenim res en contra en millorar la plaça, però la despesa total que creiem que s'ha generat, i dic creiem perquè evidentment no la coneixem del cert, segur que supera amb escreix la previsió que hi havia dotada al procés participatiu pendent del 2010. Sí que és cert que ara la plaça disposa de noves pistes de petanca, d'un minicamp de futbol amb gespa artificial, d'una nova pista de bàsquet asfaltada i de noves cistelles. Potser era sobrera en el temps que corre en la col·locació de la gespa artificial, o potser el tancament hermètic a les nits, però tampoc sabem el que ha costat. A la tercera fase està la intenció de fer un mur arbrat que delimiti els espais a banda i banda entre Duedes i la Riera i que es valora l'acció en 40.000 euros. Creiem que és una quantitat molt important pel tractament ambiental de l'entorn. Sí que en aquest cas podem dir que el regidor d'Hisenda ens va llegir de viva veu els números del pressupost, però ho va fer tan ràpid que no vam poder prendre nota. En tot cas, consti que vam demanar el global desglossat de les tres fases, informació que, reitero, no tenim a les mans. I el tercer projecte proposat per l'increment del crèdit extraordinari aquesta nit és el de 90.000 euros destinats a l'adequació, la pèrgola i mobiliari
de l'espai central de la Riera Perafita a la parada del bus de la Zona Alta. Res a dir si el projecte contempla també l'ordenació nova de l'apartat de la Riera i canvia la fesomia d'aquest espai que porta mesos infrautilitzat i mal reordenat. És una millora que veníem reivindicant des que es va fer la primera actuació i que celebrem que finalment es tiri endavant. Ens queda el dubte, però, si només ha de servir per l'adequació de la parada del bus i si la zona que ara s'ha tornat a obrir a l'aparcament es fa de forma provisional o es convertirà en definitiu i el projecte es desvirtuarà i es perdran les zones per les persones. Sigui com sigui, tal com he avançat, pels arguments que hem exposat, votarem en contra d'aquesta proposta de modificació de crèdit sota la modalitat de crèdit extraordinari, fent constar, però, que ho fem per les formes que s'ha fet i no pas perquè no creiem o defensem que aquestes obres siguin cabdals. Avui aquesta modificació costa més de 60.000 euros a les arques aranyenques. Molt bé. En nom del regidor d'Hisenda, senyor Ramon Vinyes, sisplau. Moltes gràcies. Bé, jo crec que pateixen d'una petita equivocació amb els números. Jo vull dir, potser és perquè la comissió informativa no es va entendre tot, potser és que no ens vam saber explicar, però en tot cas, primer de tot, en el pressupost de l'any passat, i aquí ara parlo doncs, com el grup del Partit Socialista, es van introduir una sèrie de modificacions, una de les quals va ser la de la recollida selectiva, evidentment, i n'hi havia d'altres més. I en tot cas era voluntat del grup que ho proposava, però també del govern aleshores, de fer tot el que es va dir. Per tant, la voluntat en aquell moment hi era i és en aquest moment també. O sigui, aquí no hi ha hagut un canvi de prioritats, però sí de realitats. I ara ens explicarem. Primer, el projecte que hi havia de cobriment de la Riera resulta que no havia passat per l'ACA. O sigui, aquest projecte no estava aprovat per ningú. I això s'ha hagut de fer perquè el projecte pogués tirar endavant. Segon, no tenim un projecte encara aprovat per fer el Real del Bareu. Aquí el que podem fer és continuar amb el que havíem dit en aquell moment o perdre la subvenció que tenim pel cobriment de la Riera. Doncs el que fem en aquest moment és desfent allò que vàrem fer en el seu moment per poder tenir i aprofitar aquests diners. A veure, nosaltres que ens haguéssim entossudit en continuar amb el que allò vàrem dir en aquell moment, ni podríem fer el bareu, perquè no està aprovat el projecte per l'ACA, ni podríem fer la canalització, el cobriment de la Riera, perquè realment els diners no hi serien. Per tant, aquí estem fent aplicar la lògica i el sentit comú. És més, a mi m'estranya que vostès hi posin tots pegues, perquè vostès es van exasperar quan van deixar de que no es fes immediatament el cobriment de la Riera. Ara s'exasperen igualment i votaran en contra. Bueno, jo pensava que estaríem molt contents i que avui ho celebrarien, veig que no. En tot cas, fent-ho d'aquesta manera, podem aprofitar la subvenció del PUSC perquè no teníem encara projecte aprovat i perquè els diners s'han d'executar l'obra. Diu que puja més de 60.000. Deu ser una equivocació també que no em vaig saber explicar. Aquests diners, i amb un informe que hi havia d'un tècnic, que era el que feia el projecte, era de l'any passat. Era un informe de l'any passat. O sigui, nosaltres en aquest any no li posem més diners en aquesta obra, perquè estem calculant que tal com està la construcció, encara pot ser una mica més econòmic. Encara pot ser més econòmic. Sí que és veritat que hi havia un problema en aquell projecte, i jo no sé si vostès eren conscients d'això o no eren conscients, i això fa que s'hagi hagut de fer alguna modificació. El projecte no és complet, perquè posar unes vigues a sobre de la Riera està molt bé, però això no fa que ens puguem comunicar amb la Riera peatonalment amb el veïnatge. I això no estava contemplat amb el projecte. Per tant, aquell projecte tan bo, tan fantàstic, que no estava aprovat per l'ACA, també era incomplert. Calia fer uns complements, 50.000 euros, per poder fer les connexions de la llosa de la Riera amb el terreny que tenim al voltant. Sap molt de greu, però aquesta és la realitat. L'altra cosa, en aquest moment, vostès saben que les obres només es poden executar quan hi són els diners. I per fer aquests diners ha d'haver-hi el crèdit. El crèdit, aquest ajuntament, com tots, no l'hem tingut fins pràcticament a l'estiu, perquè vostès saben que no es pot fer fins que estigui feta la liquidació i a partir d'aquí cal demanar crèdit. Un cop fet això d'aquí, cal procedir a les licitacions. Val. Vostès m'han dit que això ja estaria fet. M'ho poden assegurar que estaria fet?
M'ho poden assegurar si resulta que no hi ha els diners? Si resulta que no hi són? Vostès ho poden assegurar-ho? No. I qui digui que es pot estar fet està com a mínim demostrant la seva falta de sentit comú. És més, ens hauria agafat amb la pujada igualment de l'IVA, perquè si no, quan pensen, o vostès pensen que hauríem fet el cobriment de la Riera, imaginin-se vostès, el mes de juny tenim crèdit, anem a fer la licitació. Imagini's que en un mes ho fem tot el procés de l'adjudicació, cosa impossible. L'hauríem fet això el mes d'agost en plena campanya turística? Escolta, és impossible, és impossible. Per tant, això s'havia de fer. En tot cas, s'hagués fet l'obra amb la planificació inicial, s'hagués hagut de fer passat l'estiu. I si no, vostès poden fer números. Em fa molta gràcia a la regidora d'Iniciativa per a Catalunya, però en tot cas, demostri-m'ho amb uns altres números quan s'hagués pogut licitar aquesta obra, si no és passat l'estiu. Per tant, sí que és veritat que hi ha hagut un temps de demora, aquest temps en què tenim els diners i que hem vist que si no, no podíem acabar de fer del breu, havíem de continuar per aquest procés. Per tant, ara tenim els diners per fer la cobertura de la Riera i amb la idea de que en el pressupost de l'any vinent hi podrem fer posar els diners juntament amb el que ens arribi del FEDER per fer la canalització del Bareu. Esperem que sigui una xifra important i que ens doni per fer el que podem nosaltres, tot i que també sabem que la canalització del Bareu amb el projecte que estem fent, l'ACA tampoc no hi donarà el vistiplau de manera taxativa. Ja sabem que que no posen els diners i tampoc faciliten que es pugui fer el projecte. Diners de l'Escola Bressol, comentaven que estaven guardats. Encara queden diners de l'Escola Bressol. Recordo, no eren diners de l'Escola Bressol. Van ser diners que van servir per finançar l'Escola Bressol mentre no arribava la confirmació, mentre no arribava la confirmació de les subvencions. A la que va arribar la confirmació de les subvencions, aquests diners el que fem és alliberar-los. Una part avui i una part el que farem serà amb altres projectes. Em sap greu que hi hagi grups que no vulguin Mare Paula, que continuï Mare Paula, o que es queixin de que hi hagi gespa, que hi hagi la gespa o que hi hagi algunes cistelles. Bueno, allò corresponia a un procés participatiu. Ja sabem que hi ha grups que no els agraden els processos participatius, però allò ho veia amb un procés participatiu i el que ha fet el govern és executar el que deia el procés participatiu. Què més ens hem trobat? Que cal posar-hi arbrat. I l'arbrat, i juntament amb una reixa, val uns diners. Aquests diners no els hem inventat nosaltres. Els hi vaig ensenyar un pressupost. Escolti'm, el tenen vostès a l'expedient, aquest pressupost. L'expedient d'aquesta modificació de crèdit estan allà. El poden mirar, pot estar equivocat, però l'han fet els tècnics municipals, amb els tècnics municipals que vostès sempre han defensat, o no els defensen quan els interessa. Per tant, escolti'm, és el pressupost que ens han dit i nosaltres esperem que sigui aquesta la xifra. Val a dir que aquesta xifra és la que posem en pressupost per sortir la licitació, que potser serà menys, fantàstic, de la mateixa manera que estem calculant que amb els diners que tenim de licitació de sortida del cobriment de la Riera pugui sortir més econòmic. Per tant, ni la pujada de l'IVA, esperem, aquesta del mes de setembre, aquesta que pugui acabar aixugada per la minoració de l'adjudicatari. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Esquerra, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo li agraeixo al regidor l'esforç que ha realitzat en donar explicacions del per què no costa més el cobriment de la Riera, però em sap greu dir-ho, però no ha aprovat, no cola. És molt fàcil, senyor Vinyes. Miri, vostè ha dit, poden assegurar que s'hagués fet el cobriment d'aquesta Riera i que hagués costat menys? Sí, jo li asseguro que si jo hagués estat a govern, això s'hagués realitzat amb el cost que es va demanar la subvenció i que se'ns va otorgar. Miri, és molt fàcil. Molt fàcil, els números canten i a més objectivament es pot demostrar.
el xantatge que vostès, i torno a fer servir aquesta paraula perquè me la crec, i crec que va ser així, el xantatge que vostès van fer-li al govern al ple de pressupostos del 2012, fa tot just un any, posant com a condició la retirada del cobriment d'aquest tram de la Riera, adjudicat amb els diners pressupostats, perquè hi eren, senyor Viñas, vostè ha dit, no hi eren, sí que hi eren, estaven atorgats, subvencionats, i hi eren. Si em deixa acabar. Per tant, aquest projecte, vostè ho sap perfectament, s'havia d'haver acabat, ara ja estaria cobert. Aquest tram de Ribera estaria cobert si el grup socialista no hagués exigit que s'hagués retirat dels pressupostos del 2012. I quina és la conseqüència? És que és molt fàcil. El grup socialista diu, retirem la recollida selectiva i el cobriment de la Riera. El govern ho accepta i ara s'han donat compte del seu error, cosa que els agraeixo, però hi ha unes conseqüències, i és que ha pujat l'IVA, i ha pujat ara l'IVA, ara, fa tot just dos mesos que ha pujat l'IVA. Ha pujat l'IVA i ha pujat l'IPC. Conseqüència, 60.000 euros més per un projecte que ja hauria d'estar realitzat i acabat i que ja estaríem gaudint tots els aranyencs, tots. I per tant, tot l'esforç que vostè ha emprat en intentar justificar això, el podria emprar demanant perdó per aquest error, que tots som humans i tots cometem errors i no passa res. El que està molt bé, i és de savis, és rectificar. I això estic segura que li agrairíem tots nosaltres, però també tot Arenys. Arenys, lamentablement, ha perdut 60.000 euros per aquesta jugada magistral que vam fer. Ja està. En nom d'Iniciativa, sisplau, seva regidora, sisplau. Gràcies. Jo una mica no reiteraré el que ha dit la regidora d'Esquerra Republicana, però sí que doncs, amb les al·legacions que ha fet el regidor d'Hisenda, Ramon Viñas, jo crec que ens ha donat la raó i que això ens alegra, que aquella modificació que es va fer fa 11 mesos no calia. I crec que quan vostè diu que nosaltres anem en contra de les obres i que hauríem d'aplaudir-lo, crec que no ha entès el que hem argumentat. Hem dit que estem a favor d'aquestes tres obres, però el que no podem admetre és que es faci aquesta modificació que no calia i que a sobre ens costi més. És evident que nosaltres creiem i seguim creient que era prioritari una obra finançada pel PUOS com és aquest cobriment del tram de la Riera. Ens deia, potser a la comissió informativa no ens vam saber explicar. Doncs probablement no es devien saber explicar, perquè entenc que els tres regidors assistents de l'oposició vam entendre exactament el mateix pel que fa al cost i a l'increment pels aranyencs d'aquesta obra. Crec que el tema del Bareu, em sembla que tots teníem clar fa 11 mesos, 12, 13, 14 i potser més, que l'ACA no assumiria el projecte. Recordo, i ara en paraules del regidor de la CUP, l'ACA fa aigües per tots costats i que en aquells moments no ho veien clar, crec que vostès tampoc s'ho devien creure i que ara, d'alguna manera, aquest pas del temps ens dona la raó. Quan parlem de Mare Paula, jo crec que tampoc m'ha sabut entendre. No he dit que estigui a favor ni de la cistella, que no és que s'hi posin cistelles, ni que es posi gespa, ni que es facin pistes pel gaudi de tots els veïnats. Sí que estàvem en contra, i això ho hem manifestat, del tancament de nits de la plaça, però ens hem queixat només que vam demanar el pressupost i que el compromís a la Comissió d'Hisenda, i suposo que els companys de l'oposició em podran donar la raó, era que el tindríem al llarg d'aquesta setmana. Un pressupost que no hem tingut. Vam demanar de les tres fases. Sí que vostè em diu, jo els hi vaig dir el pressupost de 40.000 desglossat, però és que ens va llegir tots els noms genèrics dels arbustos i la veritat no vam tenir temps. Demano disculpes que no sabia que estava l'expedient perquè vam quedar que ens ho enviarien. Jo en tot cas l'expedient, com que el pengem en xarxa i el treball que fem és consultant-lo des d'allà, doncs sí, en aquest punt no hem pogut tenir aquesta informació per aquesta omissió, doncs em sap greu. I torno a reiterar, estem a favor de les tres obres. El que avui no podíem donar sortida era una modificació que creiem que no calia, i justifico aquests 11 mesos de retard amb una obra prioritària i finançada, i amb un argument de pes, que és que ara ens costa més diners. Molt bé. Regidor d'Hisenda, sisplau. Sí, moltes gràcies. I a mi no m'ha respost la regidora d'Esquerra Republicana on estaven els diners. Em pot dir on estaven els diners ara?
Vostè era el regidor d'Hisenda d'aleshores i vostè va demanar el POSC i això, segons recordo, jo no era regidora d'Hisenda, això es podia executar l'any 2012. Per tant, no sé, pregunti-s'ho vostè mateix. Jo no era la regidora d'Hisenda. Vostè, bueno, continuo, doncs. No era regidora d'Hisenda ni sabia naturalment els números del pressupost. Els números per posar-los a fer aquesta obra es van posar per primera vegada en aquest pressupost. Torno a recordar que el pressupost de l'any anterior no es va fer, no es va aprovar. Per tant, difícilment es podien posar perquè no es va aprovar el pressupost de l'any anterior. Val? Segon punt, es van posar en aquest any, però com es pensa que es fa aquestes obres? Amb una subvenció, perquè aquesta subvenció paga el 100%, no paga el 100%. D'on anem a treure els diners? Anem a treure els diners de crèdit. Quan hi ha hagut el crèdit en aquest ajuntament per fer-ho? Doncs el crèdit hi ha estat el mes de juny-juliol, que és quan va haver-hi la liquidació, es va poder demanar a les entitats bancàries i el mes de juliol teníem els diners a l'Ajuntament. I després s'ha de fer el procés de licitació. O sigui, siguem conscients de les coses, que posar les coses en el pressupost al mes de desembre no vol dir que allò estigui fet ni que hi hagi diners per fer-ho al mes de gener. Jo entenc que això, a aquestes altures, aquestes coses han d'estar clares. Ara fem una modificació de crèdit. Ningú es pensi que la setmana que ve ja estaran posant vigues a la Riera. S'ha de fer tot el procés de licitació. La sort és que els diners els tenim, perquè el crèdit el tenim del mes de juny, juliol. Crèdit que vam anar a buscar amb les entitats bancàries. I després s'ha de fer el procés de licitació, i després s'ha d'adjudicar. I no ha costat més diners del que estava en aquell moment. Sí, respecte al pressupost inicial, és veritat. Respecte al pressupost inicial, sí. Però no per la diferència d'aquest any, perquè a l'IPC d'aquest any ens el mengem. Fem el mateix que ja hi havia calculaven a final de l'any passat. El fem exactament el mateix, perquè creiem que amb la baixa ja n'hi haurà prou per poder fer la licitació. Però, en tot cas, tinguem en compte que una part important ve i està posat amb l'informe de l'arquitecte municipal, en el que diu que hi ha una reixa d'interceptora de pluvials que no hi havia, que s'havien de posar 9.045 euros, i una partida alçada d'urbanisme, marges, que són 50.000 euros. Per tant, aquestes dues actuacions s'han hagut de posar, sentint-ho molt, que en el projecte inicial no hi eren, però que hi són. No hi són d'ahir, però sí que d'abans d'ahir. Per tant, el que entenem és que aquesta obra s'ha de fer, que la del Rial de Bareu també s'ha de fer, però que en aquest moment, si no volem perdre una subvenció, l'únic projecte que tenim, i ara sí, aprovat per l'ACA, és el del cobriment de la Riera. I torno a repetir-ho, em sap greu que ningú voti a favor. Tothom es lamenta que en el seu moment van estar en contra i ara tornen a estar en contra, tot i que consideren, això sí, les obres fonamentals. Moltes gràcies. Sí, té un altre torn. Regidora d'Esquerra, sisplau, Anabel Moreno. Gràcies. A veure, no li faré la pregunta perquè no vull entrar en el debat, però el que està clar és que tota aquesta explicació que està donant, està clara una cosa, hem perdut un any, perquè de tot això que m'explica, que no hi ha crèdit, que el crèdit no l'haguéssim pogut tenir fins al juliol, que s'havia d'haver demanat l'informe a l'ACA, tot això ho podíem haver fet el desembre del 2011 i ho estem fent el desembre del 2012. Ja està, és que no hi ha res més a pelar. I per què votem en contra? És molt fàcil, perquè si això ho haguéssim aprovat el 2011, que és quan tocava, i que no es va aprovar perquè el grup socialista o així ho va imposar, ara no ens costaria 60.000 euros més. I a la comissió informativa jo li vaig preguntar expressament quant costa aquest projecte, quant costava i quant costa ara. I vostè i la tècnica em van dir costava 512.000 euros i ara costa 572.000 euros. Com jo no sóc massa àgil amb els números, la regidora Isabel Roig em va haver de dir 60.000 euros més. 60.000 euros més, i jo vaig preguntar, i li vaig preguntar a vostè, li vaig dir, i això què és? La pujada de l'IVA i l'IPC? I vostè em va dir, sí. Per tant, conclusió, si això s'hagués aprovat fa un any, ja estaria acabat i ens costaria 60.000 euros menys. Tots aquests problemes que vostè intenta justificar els haguéssim tingut abans, però clar, haguéssim guanyat un any i ens haguéssim estalviat 60.000 euros. Ja està.
Molt bé, Isabel Roig, regidora d'Iniciativa. Sí, no, corroboro en tot cas el que ha dit i que va passar exactament com ha explicat la regidora d'Esquerra Republicana. Jo només una cosa i reiterar el que hem dit al grup d'Iniciativa. Creiem que és una modificació que no calia, creiem que no costaria res dir doncs anem amb 11 mesos de retard i en aquell moment no va anar bé el gir que vam fer i ara hem de fer marxa enrere perquè és tal com ha anat. Això ens costa més diners, això és una evidència i torno a defensar que no anem en contra de les obres, que estem contents que es tirin endavant els tres projectes, però que sí que hi una vegada més hem de denunciar que aquesta modificació no ens agrada com s'ha fet ni en el temps ni en el cos als aranyencs. Sí, no, entenc que per més que intenti explicar-ho, la pujada de l'IVA ens l'haguéssim agafat igualment perquè les factures s'haguessin fet després de la pujada de l'IVA i això no hi ha ningú d'aquí de vostès que pugui dir el contrari perquè les obres s'haguessin hagut de fer a partir del setembre. Per tant, la pujada de l'IVA l'hauríem tingut exactament igual i qui digui el contrari està mentint. I la pujada de l'IPC, estem fent la pujada de l'IPC de l'any anterior. Sí que hi ha hagut una pujada de l'IPC, però la pujada de l'IPC anterior, que en la licitació, quan surti de la licitació, no la reflectirem perquè estem convençuts que tal com està la construcció, anirà a la baixa les empreses que voldran portar a la licitació. I si no, ja en parlarem. Molt bé, doncs per acabar, dir-los si els preocupa aquests 11 mesos a Convergència i Unió que estàvem a l'oposició, si ho haguéssim fet ja el 2007, que és quan li van donar la subvenció, sobretot des de la regidoria d'urbanisme ho haguéssim fet i ja haguéssim tingut el PUOSC. El PUOSC està des del 2007. Pues, perdoni, 2008. Doncs el 2008 han tingut 3 anys per fer-lo. Ens ve... Sisplau, jo no dic que no... Perdoni, el senyor, el PUOSC està des del 2008 i aquest projecte està des del 2008 demanat. Vostè ha fet bandera, senyora Anabel Moreno, i quan estava regidora d'Esquerra el mandat passat, ha fet bandera Esquerra Republicana d'aquest projecte des del 2008 i no l'ha pogut executar. Nosaltres l'executem ara. Però sobretot l'important, des d'aquest govern estem cansats d'aquestes paraules de xantatge. Ni el govern, ni Convergència i Unió, ni el Partit Popular, ni el Bloc ens hem sentit mai xantatxatxats, o com vulgui dir-ho, per la gent del Partit del Socialista. I quan demana que demani perdó al regidor d'Hisenda per el no sé què, perquè ha de perdre, no? Vostè també comenci a saber de demanar perdó per les paraules que ens té acostumats a dirigir-se normalment amb els regidors d'aquest govern. Molt bé, per tant, portem doncs aprovació aquest primer punt de l'ordre del dia, que seria aprovació de la modificació de crèdit 12/2012. Vots a favor? 11. Abstencions, 1. Vots en contra, 4. Per tant, queda aprovat.